El projecte que hem fet ha sigut un projecte de ceràmica, ha sigut un projecte integral en el qual els joves han pogut veure tècniques per moldejar la ceràmica, però també hem treballat coses com el dibuix, la forma, el color i moltes coses relacionades amb la creativitat. En aquest cas hem escollit la ceràmica, però al final també la ceràmica engloba com moltes tècniques. Me ha gustado aprender a hacer prácticas de cerámica y pintura. No, he hecho ese vaso para beber café o agua o lo que sea. Es una taza antigua de Guinea-Conakry. Ens sentim molt satisfets i ha sigut una experiència molt gratificant aquesta de poder sortir tant de la nostra zona de confort i poder compartir tots aquests moments amb tanta obertura. Sí, jo crec que ha sigut molt interessant a l'aprendre els uns dels altres. No? Sí. Home, crec que una part també que ha estat important i que al final ens hem fet molt gran els reptes en els que ens trobàvem i que al final teníem inclús la sensació de una situació que d'alguna manera havíem de controlar, en el sentit de comunicació, en el sentit que tots estan fent una cosa que no havíem fet mai, tampoc, la ceràmica, i llavors ha estat com... Ens hem llançat tots al buit junts. Lo he hecho solas, con mi mano. Esta lo hice con el rodillo. Así, y después lo corté de aquí. Después he pegado estos así. He hecho el S de mi nombre. Después he tenido que pintarlo de aquí y ya, ha salido la pieza. Va més enllà de les necessitats que tenen com de forma més urgent o més immediata, no? De les preocupacions dels papers, de buscar feina, no? Com d'haver de treballar pel seu futur, no? Com poder obrir un espai diferent on passen altres coses i on també desenvolupen pues, les seves competències i les seves habilitats i els seus interessos d'una altra manera, no? Mitjançant l'art, que sempre és una proposta doncs, molt potent i transformadora.